volem dire que ja fa mesos que amb ocasió del darrer Consell de Seguretat Urbana la FAP va demanar la dimissió del director de la policia, el senyor Manel Prat, per la seva gestió del cas d'Ester Quintana. Ara aquesta dimissió sembla inevitable i imminent, però ha calgut que un ciutadà mori. Volem dir això des de la FAP, que també portem temps des de la FAP alertant sobre la situació de la comissaria del Nou de la Rambla. L'estiu passat, el periodista i amic de Carré, Bertran Cazorla, va ser apallissat. I això és un problema que ens ha afectat bastant la FAP. Volem també saludar la valentia i la solidaritat de les veïnes i dels veïns. Sense els seus testimonis, no hagués pogut avançar la veritat sobre la mort de Joan Andrés Benítez. El comportament de la cúpula d'Interior és intolerable per nosaltres. Neguem els fets, encobreixen els comandaments policials, no mostren sobretot el que ens preocupa, la menor empatia, sensibilitat, respecte, humanitat cap a les víctimes dels abusos i violències. Parlem d'Esther, parlem de Joan Andrés. El que passa ara és que no ens preocupa molt, és que se mira la ciutadania com un enemic potencial, amb lògica militarista, criminalitzadora, i ens inquieta en temps justament de crisi i d'agitació social. Donem donc suport a la lluita per la justícia, perquè és la manera concreta de fer avançar els canvis necessaris. Ara donaré la paraula als col·lectius que estan lluitant justament per aquests objectius. Eugenie Rodríguez, que és portaveu de la FAP, Joaquim Roqueta, president de Gais Positius, la Esther Quintana, Xavi Artigas, que és representant de la Guàrdia en Moviment, i Ignasi García per l'Assemblea del Raval. Llavors, es posaran aquí...